moltes vegades partim de la noció de pau negativa, o sigui, la pau que consisteix en la negació d'alguna realitat. Per exemple, una pau que sigui deixa'm en pau, no? O sigui, no m'empipis, o una pau que sigui absència de conflicte. Això és impossible, el conflicte és inherent a la realitat humana, sempre l'hem tingut, sempre el tenim i el tindrem, no? Llavors, quan partim d'una definició de pau positiva, que és la que no s'estila, ens adonem que la pau es construeix, que per treballar per la pau potser hem de fer un boicot, o potser hem de fer una denúncia, o potser hem de defensar activament i construir una estructura que pugui ajudar un col·lectiu que és víctima actualment, i tot això no s'està concebint com a pau, no? S'està concebint potser com a altres coses, treball per la justícia. Per tant, potser hem de donar a la paraula el sentit que realment té, no? Sobretot hi ha d'haver molt d'autoconeixement, o sigui, anar veient com responem davant del conflicte, quins sentiments afloren, això és important, però no podem pretendre controlar ni els propis sentiments totalment, ni els de l'altre. I de fet, no és realista que els sentiments dels altres o les actituds dels altres puguin ser controlables. De fet, quan Jesús a l'Evangeli fa propostes concretes de no violència, de l'altre galta, l'altre vestit i l'altre milla, el que proposa són accions concretes que s'han d'entendre bé, que moltes vegades es malinterpreten, però accions concretes que no depenen de la reacció de l'adversari. I per tant, l'actitud del no violent, quan és fidel al seu camí, no ha de dependre de l'altre per poder arribar a un terme, diguem-ne, de desbloqueig del conflicte, perquè el que proposa la no violència precisament és, davant d'un bloqueig, poder fer accions, diguem-ne, incomodar moltes vegades, que facin avançar i que toquin el cor. Una de les claus és integrar l'adversari, i això és una situació que normalment no es lluita per ella, però que fa que els conflictes no se'n vagin de les mans. Quan una de les parts pretén sempre integrar l'altra, això fa que hi hagi una limitació dintre de les accions no violentes proposades i l'altra persona no quedarà mai, diguem-ne, castigada per les nostres actituds. Això és important perquè quan volem practicar la no violència de Déu hem d'integrar, hem d'imitar a Déu d'una manera seguint una mica els passos de Jesús, no? Una de les grans característiques de Déu com a no violent precisament és la inclusivitat. O sigui, integrar l'altre seria voler i desitjar treballar per un resultat final vencedor-vencedor i no vencedor-vençut. I aquest és un dels defectes normals, habituals de la no violència, de qui diu que practica la no violència, perquè en el fons no s'està actuant, masses vegades, per poder incloure l'altre en la solució. Els grans no violents, Gandhi, Martin Luther King, Nelson Mandela, tots aquests tenien una espiritualitat i d'allí treien tota aquesta energia, aquesta força. A més, els cristians tenim la gran cosa, jo crec que és la gran transformació que Déu ens ofereix, no? Que és el perdó. És un Déu de perdó, un Déu que sempre intenta reconciliar, i en aquest sentit també és un Déu que sempre va a buscar els més allunyats. I per tant també els més allunyats ideològicament o en posició. Això dona un sentit d'inclusivitat que l'hem de treballar molt a nivell personal perquè també quedi integrat en les nostres decisions quotidianes, actituds, etc. A més, el cristià, que no és només de nom, té un punt clau que és l'autenticitat. És a dir, en un conflicte per interessos, molta gent és fàcil que menteixi, que busqui segones intencions. Quan un cristià és autèntic i a través de l'autocrítica
se sacseja les pròpies posicions, avalua si això que fa agradeix o no agradeix, si és segons Déu o no. Tot això dona una qualitat no violenta i, per tant, un estil de Déu, d'Evangeli, en aquests conflictes on està, que és molt necessari, i si ho apliquéssim tants milions com som, doncs crec que el món canviaria. Aquí hi ha dues idees que poden ajudar molt davant dels conflictes. Una és separar si la matèria del conflicte, el contingut, allò que ens diferencia d'alguna manera, pertany a un grau absolut, a un grau testimonial o a un grau relatiu. Naturalment això s'ha de poder contrastar, però Pere Casaldàliga, per exemple, té una frase que diu: només hi ha dos absoluts, Déu i la fam. És a dir, Déu i la justícia, tot el que és el treball per la justícia, això és un absolut perquè hi ha una vida humana pel mig o pel que sigui, no? En canvi, tot allò testimonial seria aquell conjunt de coses que nosaltres creiem, que ens vertebren la nostra vida, però que no podem imposar als altres, ni els altres ens poden imposar de no tenir-les. De manera que les defensarem, fins i tot donarem la vida per elles, com és la pròpia fe, però en canvi no ens han de servir per tirar-nos al cap pedra, per dir-ho així. I per tant, una persona no la sacrificarà mai, però tampoc la imposarà mai. I en canvi el relatiu són totes aquelles altres coses. El color de no sé què, la forma de... És a dir, totes les minúcies que a vegades ens separen, que són la gran majoria de conflictes, tot allò és relatiu, i ajudar-nos entre nosaltres a poder identificar què pertany al grau absolut, què pertany al grau testimonial i què al grau relatiu, això és una gran ajuda. A banda d'això, hi ha tot un procés de transformació interior. Això és una aventura, és un pelegrinatge, diria jo, i s'ha d'anar fent, i es pot anar fent fins i tot a través de textos bíblics que poden acompanyar, com és el servent sofrent, com són les propostes de Jesús. Tot això ens farà autoconèixer d'una manera que els sentiments que normalment afloren en nosaltres i no els decidim, no ens controlin. És a dir, quan la ràbia en un conflicte, o fins i tot l'odi, sembla controlar-ho tot, per referents, és a dir, per esquema, per autocontrast, per ajudes també, és a dir, hem d'anar veient i caminant com aquest conflicte el podem aprendre a gestionar millor, hem d'anar descobrint quin és l'eix de coordenades que ens faci tornar, sobretot de manera que les nostres decisions no parteixin d'aquells sentiments. És molt fàcil que, quan ens sentim d'una determinada manera, les decisions surtin del sentiment. Llavors, poder guanyar en el que, en termes de Sant Ignasi, en diem indiferència, no? No vol dir passar de tot, al contrari, vol dir guanyar en llibertat interior, de manera que no quedem enganxats en una cosa que ens està enganxant, no? Per tant, si estem encegats per tot el que és l'odi i la ràbia, poder intentar acompanyar-nos a nosaltres mateixos en el que sabem que ens pot ajudar. Per exemple, humanitzar l'adversari. Quines característiques humanes té i de quina manera podem sentir tendresa per alguna cosa que ve del seu món. De quina manera o quin context ha viscut i ha patit fins i tot l'altre. Què pot suposar per mi mantenir l'odi i per tant ser esclau de l'odi i per tant no viure feliç, o bé abraçar això que no és una línia contínua des del conflicte, que és el perdó. El perdó no surt precisament del que ha passat. O sigui, el que ha passat és una ferida, i d'aquesta ferida ens surten uns sentiments agres i que ens fan mal. Però el perdó és un salt al buit que ens hem d'atrevir a fer com a cristians, i que més que accedir a la voluntat de l'altre o pensar que l'altre és justificable allò que ha fet, més que això, que no ho és més aviat donar el pas per alliberar-me a mi mateix i poder viure
segons el que Déu desitja de nosaltres, no segons el que aquella ferida està representant encara per mi. La violència a la Bíblia existeix i això no ho hem de negar, o sigui, si hi ha textos violents és perquè la Bíblia vol ser autèntica i per tant reflecteix el llenguatge i les vivències d'aquells que l'escrivien. Però també sabem que és paraula de Déu i el que hem de pensar és aquesta violència és atribuïble a Déu? És a dir, per més que l'escriptor bíblic hagi formulat en llavis de Déu una frase que extermina un poble sencer, és plausible que aquest Déu coherent entre l'Antic i el Nou Testament sigui d'aquesta manera. O sigui, ara és molt ràpid dit així, però a través d'un curs, per exemple, que estic donant a l'aula virtual de Cristianisme i Justícia, doncs estem treballant text per text i aprofundint tots els tipus de violència que hi ha a la Bíblia i el per què hi ha arguments que el porten a l'absurd. El fet d'atribuir aquella violència a Déu, no que no existeixi a la Bíblia, que segur que existeix, sinó que aquesta violència l'hagi dictada realment Déu. Per tant, si anem desmuntant tot això i veiem que aquells textos poden ser perfectament textos que vulguin comunicar una cosa que és paraula de Déu, que és la fe i la confiança que tenien en aquell Déu, però que ho comuniquin amb un llenguatge tacat d'humanitat, tacat d'aquella violència que hi havia en aquell temps, doncs de pobles guerrers o de les experiències que fossin, això no ens ha de portar a excloure-ho, perquè si no cauríem en la mateixa temptació que aquells no violents que es diuen no violents i no ho són, és a dir, que no integren l'adversari. Si volem realment integrar l'adversari, com podem eliminar els textos violents? Doncs també els hem d'integrar. Com? Doncs intentar llegir-los des d'una perspectiva que ajudin, és a dir, sense atribuir-los a Déu, sent-ne conscients i a la vegada poder veure com aquells textos ens donen un context per entendre altres perles que durant aquell llibre bíblic, per exemple, ens està intentant comunicar. Per tant, penso que la mateixa actitud integradora i inclusiva de no violència que apliquem en l'adversari persona, també l'hem d'aplicar en el text violent redactat en la Bíblia. Des de la comprensió d'un Déu no violent, estem garantint que la vivència del cristianisme no sigui senzillament per rituals. Em refereixo. Hi ha una manera de viure o de concebre el cristianisme que és compliment de normes. I si et compleixes aquestes normes et salvaràs. Això Jesús va venir a destruir aquesta mentalitat que de fet ens dona una seguretat falsa, que és els que estan a dins se salven, els que estan a fora es condemnen. No? La proposta de Jesús més aviat és un seguiment, una persona, una relació. I per tant, també aquesta relació amb Déu ha de ser un constant peregrinar, per tant sortir de nosaltres mateixos, i això la no violència ho assegura, perquè precisament no et deixa conformar-te, és totalment anticonformista. Sempre et mou a qüestionar-te, a sospitar de tu mateix, en el bon sentit, diguem, i per tant a moure les seguretats per intentar que les posicions que estan enfrontades puguem arribar a una reconciliació o almenys a una entesa que pugui satisfer les dues necessitats.